El Formentera, per part seva, ha sumat el quart punt de la temporada després d'empatar a 0 al camp del Saguntino, a la Comunitat Valenciana. El conjunt de Tito García San Juan ha tingut en el porter Marcos Contreras el futbolista més destacat. Els locals han cercat amb més insistència el gol de la victòria. El Formentera ho ha intentat, sobretot de pilota aturada. En el darrer tram, el Saguntino ha reclamat un penal per mans de Javi Rosa dins l'àrea. El Formentera s'endú un punt d'aquesta visita a Sagunt. Contentos porque es un campo, lo teníamos clarísimo de antemano, que es un campo muy muy difícil de puntuar, que aquí se van a escapar pocos puntos y bueno, nos llevamos un punto donde nos hace crecer un pasito más dentro del camino que queremos recorrer en Segunda B y es un punto importante para nosotros.